Ara com diria que dius, jo ara què dic, no? T'explico. I per tant, doncs, explicaré algunes cosetes i seré breu perquè així després podrem fer un torn de les preguntes, no? Bé, la primera reflexió que crec que val la pena fer és que la independència de Catalunya ara ja no és un projecte d'aquells d'anem cap a la independència, sinó que la independència del nostre país avui és un projecte polític d'urgència nacional. Estem coneixent dades. La darrera, la més dramàtica de totes, que avui s'ha fet pública, 840.000 aturats ja al nostre país. Més d'un 50% d'atur juvenil. Tots tenim algun familiar o algun conegut que té fills o filles, o si és una persona jove, que estan emigrant al nostre país perquè no troben feina avui a Catalunya. Estem parlant de les persones més ben preparades, en general persones llicenciades que acaben carreres tecnològiques. I això està passant avui a Catalunya. És el primer any, aquest any 2012, després de 100 anys, que Catalunya és un país d'emigració. Ha marxat més gent de Catalunya que no pas persones que han vingut a treballar al nostre país. Això no passava des de fa més de 100 anys. Des d'allò que el meu avi va anar a Cuba, doncs des de llavors, que emigrava al nostre país, era un país d'emigració, no passava. I el que ens estàvem manifestant el dia 11 de setembre, que era per la independència, no era una manifestació només romàntica o només emocional, era el crit de desesperació de necessitem un projecte polític que de forma immediata, que el més aviat possible, ens permeti sortir del clot on estem situats com a país. I tot això per què ho dic? Perquè quan escoltem que el projecte del candidat Mas o del l'actual president de la Generalitat, és la convocatòria d'una consulta en els propers 4 anys. Doncs escolteu, a mi això em neguiteja moltíssim. No per la qüestió de la consulta, que avui hem d'aclarir algunes indefinicions, sinó per això dels 4 anys. En els darrers 3 anys, el nostre país ha triplicat la taxa d'atur. En els darrers 2 anys hem passat d'un 30% d'atur juvenil a un 50% d'atur juvenil. Què vol dir una consulta en els propers 4 anys? L'any 2016, que cal 1,5 milió de catalans a l'atur per convocar un referèndum sobre la independència, que cal un 70% d'atur juvenil. Això és el que demostra la poca convicció que hi ha en tot això que està passant. Perquè si realment anéssim cap a un projecte irreversible que no té marge enrere, el que ens trobaríem és amb una data clara ja de convocatòria d'un referèndum d'independència, amb un missatge clar. Ens estigui dient com a Escòcia que a la tardor de l'any 2014 es convocarà el referèndum d'independència i se'ns estigui dient que davant d'un estat espanyol que el més dual, com tots ens imaginem, és que bloquejarà la consulta, bloquejarà el referèndum perquè no el farà, no el permetrà que es faci, llavors anem cap a una declaració formal i solemne d'independència des del Parlament. I això és el que avui ens estaria explicant al país. I una vegada més, qui ho explicarà al país? Qui serà Solidaritat Catalana per la Independència? Una vegada serem nosaltres els qui farem actes a tots els pobles de Catalunya que puguem i farem una campanya electoral molt intensa per explicar al poble de Catalunya que efectivament la independència és urgent. Per qüestions econòmiques, socials, també de protecció de la nostra llengua, de la nostra identitat. Que anem a convocar un referèndum d'independència com a màxim l'11 de setembre l'any 2014, perquè nosaltres sí que ho portem en el programa electoral i sí que ens hi comprometem. I si l'estat espanyol l'impedeix, el bloqueja, l'obstaculitza, tindrem tota la legitimitat democràtica davant del món per declarar formal i solemnament la independència de Catalunya. I això és el que anem a fer en aquesta legislatura. Bé, això és el que anem a fer si ens donem prou força política per fer-ho, evidentment. Era unes eleccions i això per assignar-li la força política aquí per tomar. N'hi ha que hi confien en Convergència o en el president de la Generalitat. Bé, nosaltres no som qui per evidentment donar lliçons ni dir-li a la gent o forçar la gent que desconfiï de tot com que li fa il·lusió. Però tots els que teniu un habitatge
I llavors el que feu és contractar una assegurança. Esteu convençuts que ni s'incendiarà ni s'inundarà. Però contracteu una assegurança, ves que no passi. Doncs escolteu, feu això també en política. Les persones que realment confien tant que tot això anirà bé, que contractin una assegurança en política. Aquests són nosaltres. Si tot va bé, escolteu, valin un llum. Serem feliços, anirem al Parlament, declararem la independència i farem tots pinya. Però tinguem una assegurança preparada. Com deia la Bernat, no posem tots els homes que existeix, perquè i si no va bé? I si us hi comencen a tremolos? I si el Duran i Lleida, la Joan Ortega, comencen a fer més la guitza del que ens passa? I si l'Isidoro, el Feiner, vull dir, president de la Caixa, comença a trucar i es posa una mica impertinent? I si el Salvador Alemany, president de Vertis, que és el principal assessor econòmic del president de la Generalitat, el Tomàs, li diu, home, Artur, vols dir que això ens convé? Que la nostra compta de resultats ara és molt gruixuda, aconseguim molts milions d'euros de beneficis. I si la bona del Tomàs diu, escolta, vols dir que no t'estàs complicant molt la vida, que aquests espanyols s'estan posant? I, clar, ell no aporta 30 anys de militància política sent conscient o sent molt conscient del que tenim entre l'altre que ens estem fent. Doncs aquí és on ha d'haver-hi una assegurança política, aquí és on solidaritat entre nosaltres. Perquè què tenim nosaltres que no tenen els altres? I ara ja ho podem dir, fa dos anys encara no ho podíem dir. Què tenim nosaltres que no tenen els altres? Que ja ho hem fet. La credibilitat. En 32 anys del Parlament de Catalunya, fins que no hi arriba solidaritat, mai s'havia presentat una llei d'independència al Parlament de Catalunya. En quantes campanyes electorals els partits polítics, en aquests darrers 32 anys, han apel·lat al vot independentista per aconseguir força política a l'hora d'entrar al Parlament de Catalunya? Quants? Moltíssims. Quantes vegades ha votat en clau independentista esperant tenir l'expectativa que això es traduiria en acció política al Parlament de Catalunya? Doncs mireu, fins que tres diputats de Solidaritat Catalana per la Independència no hem estat en el Parlament de Catalunya, no s'ha presentat una llei d'independència. I ja mireu, 102.000 vots que vam aconseguir. I en els últims 32 anys, és a dir, 135 diputats per 8 legislatures que hi ha hagut en aquests 32 anys, què ha passat? Ho tornarem a fer, no tinc cap mena de dubte, perquè ja ho hem fet. I fa dos anys no ho podíem dir perquè, clar, era la primera vegada que ens presentàvem i d'alguna manera us havíem de convèncer que aquesta vegada anava de veres, que aquesta vegada anava de debò. I hem estat picant bé, normalment. I hem estat picant ferro. I el ferro estava molt fred, jo seguro. Quan va començar la legislatura ens deien allò de que som independisme express. Dir-los, no? De fet, quan és express està més bo. De fet, que no pas que surt aigualit. Però bé, en qualsevol cas, hem hagut d'aguantar aquesta conyeta, no? Allò de mirar-te, mirar-me per sobre l'espatlla, de dir, vosaltres ho voleu tot de seguida, vosaltres no sabeu com es fan aquestes coses. Doncs, haver esperat, i aquests dos anys que hem perdut en el Parlament de Catalunya, marejant la partida del pacte fiscal, són els que ens han portat a l'actual situació. Ara hi ha un canvi de paradigma, sembla. Ara hi ha un canvi de paradigma, sembla. Doncs molt bé. Cal que l'independentisme fer, que l'independentisme explícit, que l'independentisme que ha estat l'únic vot útil independentista en aquests 32 anys, tinguem la màxima força en el Parlament. A partir d'aquí, si tot va bé, com us deia, doncs endavant. I si no, hi haurà una alternativa política i una opció política que són les altres que prenem. Però també us vull fer una segona reflexió. I és, imaginem que tot funciona i a l'any 2014 Catalunya té la independència. També hem de reflexionar quina independència anem a construir. Quina Catalunya lliure anem a construir. Amb què i per quines finalitats utilitzarem el poder polític del qual ens l'hem dotat i la recuperació de l'espoli fiscal de 17.000 milions d'euros. I aquesta pregunta no és sobrera perquè els altres n'estan parlant. L'altre dia li feia una entrevista al
Tomàs el programa aquest de Salvados, del Jordi Euronis, no? I li diu, bueno, president, diu, quan Catalunya sigui independent, trauran els peatges, no? Diu, no. Diu, bueno, però almenys sí que trauran el copagament de les farmàcies. Diu, no. Bueno, però pagaran amb les retallades? Diu, no. Però ens podrem jubilar com a mínim a 65 anys? Va dir, no. Diu, hòstia, no arribo a ser de solidaritat i quasi que m'ho repenso, això de la independència. Perquè si el poder polític del qual ens anem a dotar i la recuperació de 600.000 milions d'euros de poder fiscal no serveixen, com a mínim, per acabar amb la màfia dels peatges, per acabar amb la retallada de la sanitat i de l'educació, per acabar amb castigar els pensionistes i els jubilats del nostre país amb els copagaments, i per aconseguir realment una Catalunya de benestar i que ens puguem jubilar als 35 anys, que per això hem pagat les cotitzacions socials en tota la nostra vida, doncs si no serveix per això, a què hem estat denunciant l'espoli fiscal? A què hem estat denunciant que Espanya roba? A què hem estat denunciant la manca de poder polític per solucionar els problemes que tenim com a societat? Doncs nosaltres volem una Catalunya lliure, i volem una Catalunya lliure de peatges, i volem una Catalunya lliure de governaments, i Catalunya lliure de retallades, i volem que el nostre jove es quedi a treballar al nostre país, i hi hagi beques universitàries, i volem destinar aquests recursos econòmics no als amiguets, sinó al poble. Perquè el que estava dient és que en aquesta Catalunya lliure seguiran guanyant la pasta els adeptis, seguiran tenint els beneficis que en aquests moments tenen, seguiran amb el poder de les mútues sanitàries privades, que són els que sempre pressionen perquè no s'inverteixi la sanitat pública, perquè mentre la sanitat pública estigui en una situació de precarietat en la que ara està, hi haurà molts catalans que faran l'esforç de pagar-se una mútua sanitària privada. Ah, si s'acaben les llistes d'espera, si els serveis d'urgència funcionen com han de funcionar, si quan demanes la pediatra te la donen immediatament, si tenim una sanitat com la que tenen els països tan desenvolupats com nosaltres a nivell europeu, doncs evidentment ja serà un luxe pagar-te una mútua sanitària privada. Ja només ho farà un tant per cent molt petit de la població, però no ho farà el 25% de mutualisme que tenim avui al nostre país. Aquí hi ha uns poders fàctics al nostre país. Aquí n'hi ha uns que han manat des de sempre, que ja manaven a la restauració, que van manar a la dictadura Primo de Rivera, que van manar al franquisme, que van manar durant 32 anys d'autonomia de Catalunya. Doncs la independència no és perquè aquests continuïn fent el de sempre. És perquè, si fan les coses bé, vull, evidentment, continuar fent la seva tasca econòmica. Però la independència i la recuperació del poder polític és pel poble, és perquè tots ho puguem aprofitar, tots ho pugueu gaudir i ens en puguem sortir millor. I jo us faig aquesta reflexió perquè en el moment zero de la independència, més val que estiguem forts els independentistes que defensem aquest tipus d'independència política, perquè embolicats tots amb la bandera llavors es poden fer moltes barrabassades. Embolicats tots amb la bandera i amb l'eufòria col·lectiva, llavors aquí ens faran passar gat per llebre i vol per bèstia. Que ells ho estan fent ara, perquè clar, arrelors de la manifestació i convocant immediatament eleccions, ja no es parla de moltes coses que estan passant. Ja no es parla del tancament de les farmàcies i que no estan tocant. Ja no es parla de l'atur, ja no es parla de la crisi, ja no es parla de retallades, ja no es parla de moltes altres coses. Moltes altres coses que tenen responsables polítics. Perquè si tot això ha passat i s'ha causat és perquè en aquests dos anys, en lloc d'estar fent una acció política per solucionar aquests problemes, s'ha estat defensant pactes fiscals impossibles i projectes absolutament inviables. I nosaltres, com a independentistes, i evidentment nosaltres, que defensem els interessos del nostre país i defensem la bandera, però també diem que, veu, potser que alguns hem fet un tema de tot això. I hem de reflexionar-hi. I hem de reflexionar-hi. Tenim 4 setmanes de campanya. Per cert, que els mateixos que diuen que no sortim a les enquestes són els que tenen els diaris de comunicació. Els grups O2, que cobren 8 milions d'euros de subvenció per existir, que tenen els préstecs de la Caixa de Pensions, els grups Teta, el periódico, tots aquests. És a dir, això també una part perquè les enquestes comencen a acostumar que són armes de destrucció política. El nostre país. El nostre país i tots.
definitiva, aquí sí que no tenim cap altra diferència. I la nostra credibilitat respecte a tots aquests poders fàctics també és una, i és que som l'únic partit polític que té 0 euros de deutes en bancs i caixa. No tenim cap crèdit, no tenim cap préstec amb els que controlen i mouen els fils de tots aquests poders fàctics, que són els que volen que Catalunya continuï com sempre. Igual d'escanyada, sigui lliure o no sigui lliure. 0 euros. I això ens dona llibertat. Per què nosaltres podem enfrontar-nos a Abertis i implicar-nos en el no vull pagar? Perquè no els devem res. Per què som l'únic partit polític del Parlament de Catalunya que ho ha fet? Per què som l'únic partit polític que hem tornat als teletags? Quan és una campanya que agraeix un ampli suport social. Per què? Com que no els devem res, no rebem la trucadeta, no ens poden pressionar. Per què som l'únic partit polític que hi posem una comissió d'investigació per l'estafa de les participacions preferents? Després altres hi van sumar, perquè els que vam iniciar i vam posar la comissió d'investigació vam ser nosaltres. Per què? Hi ha qui té uns deutes i qui rep les trucades. I no tenir deutes i no demanar crèdit, doncs et fa, evidentment, organitzar campanyes més austeres, implicar-te molt més a l'hora de fer una campanya en el sentit de l'esforç personal que representa, però ens dona llibertat, i això és impagable. Poder fer el que vulguis en funció del que decidim col·lectivament que hem de fer és un privilegi polític. I en aquest sentit, solidaritat és això, una eina al servei del poble, una eina que no té cap dependència, una eina que les seves llistes les fem votant els nostres adherits des del primer fins a l'últim. Si la Núria Corral és la número 3 de la llista de Tarragona és perquè l'han votat els companys i les companyes. No ha anat a fer la pilota a cap membre de l'executiva nacional de solidaritat per dir si em col·labores una mica amb una de les llistes. Si l'Albert Pereira és el número 1 de la llista de la circumscripció de Barcelona és perquè així ho han volgut els companys i les companyes, perquè no s'hi va presentar cap rival. Allà, aquí dic això, ja estem de Tarragona. Doncs és perquè així ho ha volgut els companys i les companyes, i si la Caritat García Selma, que és el número 2, en aquest cas, de Tortosa, també ha estat pel grup dels companys i les companyes. I direu, home, i això, d'acord, és democràtic, és molt bonic, però exactament, quins avantatges té respecte? Molt, perquè clar, si els han votat els companys i les companyes perquè són la gent més preparada de la nostra organització, més implicada de la nostra organització, més entusiasta de la nostra organització, és a dir, els millors que podem posar a disposició del poble per representar-lo en el Parlament de Catalunya. Perquè el filtre l'han passat pactant, l'han passat treballant, demostrant la seva capacitat. Ara, quan les llistes es fan a dir, doncs t'acabes trobant, però jo no queda tos. Que falsifica el seu expedient acadèmic dient que és llicenciada en psicologia quan no és llicenciada en psicologia. O que va a la consulta sobre la independència i vota? No. Trobes amb això? Sí, clar. Quan es fan a dir, o amb la troben amb una presidenta del Parlament, que no és Gisbert, que li fa una entrevista al País i li proposen que es disfressi de fada i diu, i va i fa. I va i fa. I encara tots aclamarats. Per la fotografia. Us imagineu el Bono, qui s'ha sentat Marc o Merlín, o el president del Parlament Fats. Us imagineu? Llavors passa el que passa. Passa el que passa. Bé, solidaritat, això no ens passa i n'estem molt, molt orgullosos i molt. I l'última, el discurs de la por. Hem de combatre'l amb simpatia i amb intel·ligència. Tot aquest discurs, no? Independència no s'ho deixaran fer, no es pagaran les funcions, tot serà un desastre. Jo sempre dic una cosa que em sembla que és un argument de moment. Mireu, l'estat espanyol és l'estat que al llarg de tota la història de la humanitat, al llarg de tota la seva existència, de més de 3.000 anys, com dius que l'any, més de 3.000 anys, doncs al llarg de tota aquesta dilatada vivència col·lectiva i històrica de l'estat espanyol, és qui més territoris al llarg de la història de la humanitat s'haguem independitzat. És els qui més en salven. Els espanyols són els qui més en salven això de les independències. Perquè cada 2 per 3 se'ls independitzava el país. Tenen la mà trencada. Ens ho haurien d'explicar ells.
Com es fa? Doncs mireu, cap d'aquestes independències ha estat amb el consentiment de l'Estat espanyol. Cap d'aquestes independències